El tabaco te ayuda a perder peso. Primero un pulmón y luego otro. El Jochen fuma des dels 9 anys i reconeix que quan va entrar a la presó encara va incrementar més el consum de tabac. Ara li queden 20 mesos de condemna a 4 camins. Diu que en vol sortir completament net de l'addicció a la nicotina. Aquí el que tiene tabaco, como quien dice, tiene el poder, ¿no? Aquí los lunes, por ejemplo, se cobra, ¿no? Por la parte. Y ya el miércoles, jueves, ya la gente está pidiendo fiado tabaco. Fien primero el tabaco, que la familia y que la comida y que todo. Hi ha casos en què la salut ja ha donat avisos greus. El Julio és fumador des de fa més de 50 anys, mínim un paquet al dia. Estoy operado de corazón y tengo que hacer un pensamiento. Es un buen momento, es un momento de necesidad, de calma, de bien, de hacerlo. El primer pas és passar consulta amb el personal sanitari. El seu suport és clau en tot el procés. Cuando tú ves una oportunidad que ves que hay tanta gente que se está molestando para intentar ayudarte, para dejar de fumar, pues no hay mejor sitio y mejor ocasión que aprovechar que esta. A les cel·les de la presó s'hi pot fumar. Els presos hi estan confinats des de 9:45 de la nit fins a 7:45 del matí. Moltes hores mortes amb temps per pensar i avorrir-se. L'ansietat és el gran enemic dels qui estan intentant deixar el tabac. Quan tenen el pulso de voler fumar, aquest craving per voler fumar, doncs no els podem recomanar anar a donar una volta. Intentarem que siguin més laxes si el règim penitenciari ens ho permet a l'hora de les hores que estan tancats, els que estan oberts, que puguin pujar abans, pujar després. Jo el recurso que uso és el deporte. Ese es el que uso. En vez de fumarme un cigarro o fumarme tabaco, me pongo a entrenar. Y ya me olvido del tabaco y se olvida de todo. A la línia de reduir al màxim el tabaquisme en les zones comunes del centre, el 31 de maig, coincidint amb el Dia Mundial de la Lluita contra el Tabac, la presó de 4 camins començarà a habilitar cel·les sense fum en funció de la demanda que facin els presos. Petits passos que, si funcionen, en el futur es traslladaran a la resta de centres penitenciaris.